són animals vertebrats. Com són? Els amfibis tenen un esquelet ossi, amb un crani i una columna vertebral molt resistents. Estan formades per cap, tronc i cua. En el cap, les seves parts tenen una boca, dos orificis nasals i dos ulls que sobresolten, que els protegeix dos parpelles i la membrana del timpà. On viuen? Els amfibis viuen a terra, però sempre prop de l'aigua per mantenir la pell humida. Les larves només viuen a dintre l'aigua. Per desplaçar-se, els tritons i les salamandres desplacen reptant, i els gripaus i les granotes saltant. I per poder saltar les granotes i els gripaus, tenen les potes del darrere més desenvolupades que les del davant. Com neixen? Les femelles ponen els ous dins de l'aigua. Vol dir que són ovípars. Dels ous neixen les larves, i les larves dels amfibis mengen altres animals aquàtics. La salamandra i el tritó de les larves neixen directament. En canvi, la granota i el gripau es fan capgrossos. Els capgrossos són animals petitons, semblant a peixos, que també s'alimenten d'uns animals aquàtics. Com mengen i com respiren? Les larves són herbívores, però els adults són carnívors i generalment mengen insectes o cucs. Els cacen amb la seva llengua manxosa llarga i després se'ls empassen. Les larves respiren com els peixos, amb respiració branquial. Els adults respiren amb respiració cutània i respiració pulmonar. Aquí us ensenyem unes fotos d'alguns amfibis. Aquest amfibi es diu worm, que és un amfibi que està en perill d'extinció. I aquesta granota és una granota molt guava que és venenosa. Aquí està una granota on viu, en el seu hogar, en unes plantes. I aquí ens surt una granota caçant un cuc.